Vale. El contraluz. No. Pues ahora irá oscureciendo. Sí, se oscurece. Entonces lo tengo que cortar. Amb el mirall aquest, no? Mira. Vale. Doncs que maca els ha quedat, mama mia, eh? Ha quedat molt bé. Oh, ha quedat molt divertida. Sí, vam disfrutar, I tant. Perquè tens també la Georgina Blanc. Sí, la Georgina, si la coneixem des de fa... Ani? Sí. Vale. Saps la nena, la Duna també feia Ani, que aquesta s'ha dedicat al deporte. La meva filla gran és... La comercial. A on? A la Burs. Ah, sí que un dia m'ho va dir. Ah, mira, s'ha engegat, eh?